agradable. No, és una passada, realment està superbé. És la primera vegada que vinc i realment m'ho estic passant molt bé, és estupendo. Hi ha moltíssima neu i està en perfectes condicions. Llavors està preciós, tot nevadet, amb els arbres, molt bé. La veritat és que no acostuma a estar així i està fantàstic, fenomenal, i gaudint moltíssim del dia, del paisatge, de la tranquil·litat que hi ha aquí. Bé, perfecte, tant de bo fos sempre així. Jo sóc suís, vinc de Suïssa, però aquest paisatge aquí és espectacular. És que això no tenim moltes vegades ni allí. És preciós, és preciós. Aquests eren alguns dels molts comentaris que a finals del passat mes de gener es podia escoltar dels afortunats esquiadors de fons que varen anar a l'estació de Lles, situada a l'extrem nord-est de la demarcació de Lleida. Després d'un desembre i principis de gener desastrós, ja que fins i tot va ploure, posteriorment el bosc i tot el paisatge es va transformar amb la intensa nevada de finals de gener. Ostres, una passada, esclar. S'ha posat el punt, el punt. Home, espectacular, és que encara es veuen els cristalls de la neu. I els arbres... Molt xulo, molt xulo. És un esport i una natura fantàstica. Venim d'un episodi de... des del 15 de novembre que vam obrir l'estació fins aproximadament el 15 de gener, que hi havia la neu molt justeta, hem aguantat, hem tingut obert, i després ha vingut aquesta gran nevada amb neu molt humida, que si bé és bo per mantenir la base de les pistes, doncs ha fet malbé molts pins, ha trencat moltes branques, ha fet una selecció doncs, dels pins que realment potser no hi havien d'haver estat. Sabeu, hi ha feina prèvia que no s'ha fet i ara doncs és la que trobes. Aquí a la base de l'estació hi ha uns 80 centímetres aproximadament i a la part alta uns 150. Aquesta bellesa del paisatge no amaga la feinada que han tingut la gent que viu en aquesta contrada, com és el cas de la Neus. Ha fet mal, ha estat una neu molt humida, ens ha trencat molts arbres, hem estat sense llum gairebé dos dies i res, ara ho estem posant tot en marxa i tot a punt. Un paisatge molt maco, però ha estat dur. Amb la moto de neu recorrem part de les pistes per on es pot practicar l'esquí de fons. Després de la nevada, en alguns punts hi havia més d'un metre de neu. Posar a punt la senyalització perquè la gent respecti els itineraris de raquetes, les pistes d'esquí, no ens les trepitgin. I hi ha feina perquè hi ha moltes branques que s'han de tallar, ara les properes setmanes encara hi haurà molta feina. És una nevada extraordinària. A part de que l'estació de Lles disposa de 25 quilòmetres de circuits marcats per a la pràctica de l'esquí de fons o esquí nòrdic, ja sigui en modalitat de clàssic com d'skate, cada cop hi ha més persones que venen a recórrer els seus frondosos boscos amb raquetes i per això Lles s'ha esforçat en atendre'ls cada cop millor. Aquests darrers anys els hem potenciat molt, hem doblat els quilòmetres senyalitzats, els hem fet circulars perquè no s'hagi de repetir l'itinerari. Es poden fer en els dos sentits, evidentment, i també tenen senyalització perquè no facin nosa, diguem, a l'esquiador. L'esquiador utilitza la pista d'esquí i, en canvi, amb raquetes tens tota la muntanya per caminar. La Cerdanya és especial, té una orientació d'est a oest magnífica que dona un munt d'hores de sol al cap de l'any, que quan a més hi ha neu, com en aquesta ocasió que tenim una nevada excepcional, tenim unes vistes extraordinàries sobre la Serra del Cadí, un horitzó llunyà, i tenim un camí, el camí de Pollineres, que ens uneix amb l'estació d'esquí d'Arança, que és la millor pista de skating amb panoràmica sempre sobre la Serra del Cadí. Un bosc de pi negre fantàstic també, amb molta fauna que cal respectar. El gall fer és molt sensible, per exemple, el mussol pirinenc, la perdiu blanca.
El tema de les raquetes, que és molt, molt maco i molt interessant, però cal seguir els itineraris senyalitzats i intentar respectar la fauna. I que pots caminar des d'aquí, des d'allí, a l'Estarança. I això, si tens ganes de fer tirada, està molt bé, perquè, hòstia, fes 30 quilòmetres és una bona estona. I la zona de dalt, la zona de l'autopista, que és una zona plana, pues te dona peu a esquiar i a fer una bona tirada. Lles és un lloc que em porta molts records. Tinc una part aquí del meu passat que m'hi fa pensar molt. I sobretot esport, natura, gaudir, retrobar-te. Oferim l'accés fàcil a la muntanya, un accés accessible per pàrquing. Després oferim els serveis bàsics, la lloguer de material, l'escola d'esquí, raquetes de neu, una mica de botiga, de lo més imprescindible per poder començar a iniciar l'usuari, cafeteria, restauració, un restaurant que es menja molt bé, un refugi on es pot fins i tot pernoctar, és molt agradable. En aquesta quota de 2.000 metres, doncs, no és habitual trobar allotjament. I un manteniment de les pistes, uns itineraris senyalitzats estupendos de raquetes i també uns circuits d'orientació també molt, molt interessants per jugar amb els nens i aprendre a orientar-se per la muntanya. La neu ja ha desaparegut dels arbres i malgrat que des de fa un mes que no neva, el gruix és tan considerable que les pistes es mantenen en perfectes condicions per gaudir de l'esquí de fons o recorreguts en raquetes pels extensos boscos de l'estació de Lles.